Investigadores de l'IDIVEI i del Centre de Medicina Regenerativa de Barcelona, ubicats al campus de Bellvitge, han participat aquest cap de setmana en el primer slam de dones científiques. La cita, marcada en el Dia Internacional de la Dona i la nena en la ciència, ha tingut lloc a l'Auditori Barradas. Només 5 minuts. Era el temps que les participants de l'Slam tenien per exposar les investigacions que estan realitzant. Des d'estudiants de doctorat fins a coordinadores de grup, les investigadores van explicar les seves recerques sobre diferents àmbits, com la lluita contra el càncer, les neurociències o les cèl·lules mare. Ho havien de fer d'una manera àgil, entenedora per tots els públics i fins i tot amb tocs d'humor, ja que al final de l'acte el públic votava la millor exposició. I és que amb activitats com aquesta, els organitzadors volen apropar la ciència a la ciutadania i donar a conèixer l'activitat que es du a terme en els centres de recerca. Explicaré els reptes que ens trobem, que jo em trobo en el meu dia a dia. Llavors explicaré, intentaré fer-ho d'una manera una miqueta graciosa, de veure el fet de treballar amb tanta gent diferent, a vegades tens un calendari, has d'entregar les coses en un moment donat, quins reptes això suposa i com aconseguim arribar als objectius que volem. Voy a explicar por qué se mueren las células dentro del cuerpo y cómo normalmente queremos que se mueran. Y cuando hay enfermedades, pues a veces no se mueren cuando se tienen que morir o al contrario, se mueren demasiado. Estamos hablando de la quimioterapia, que queremos conseguir que se mueran las células tumorales, mientras que queremos que las células sanas no se mueran con esa terapia. La iniciativa, que s'emmarca en el Dia Internacional de la Dona i la Nena en la Ciència, que se celebrarà el proper 11 de febrer, vol fer visible el paper de la dona en la investigació biomèdica. Cada cop ens acostem més a la igualtat, però encara queda molt camí, especialment a nivell de carrera investigadora. A nivell estudiantil tenim pràcticament el mateix percentatge d'homes i dones estudiants i investigadors joves, fins i tot una mica més de dones, però sí que és veritat que encara existeix un cert sostre de vidre que fa que en posicions de més responsabilitat hi hagi una clara majoria d'investigadors homes. Llavors anem treballant per assolir la igualtat. L'altre gran objectiu de l'Slam era recaptar fons pel projecte Fitxa Talent, un programa de beques per a joves investigadors de l'IDIVEI. Les aportacions les van fer els assistents gràcies a l'entrada per taquilla inversa.